La diversitat de plantes a Sant Vicent. Un passeig per l'itinerari circular et mostrarà l'alta diversitat d'ambients del parc. L'itinerari circular. Al voltant de les zones amb l'aigua sempre estaràs davall l'ombra de pins, oms, xops, palmeres o plataners d'ombra. Els últims anys, l'Ajuntament ja ha fet plantacions amb espècies autòctones, murtes, arboços, boixos, que han augmentat el valor mediambiental del parc. Eixir de l'ombra de grans arbres, podràs observar els cultius de secà típics mediterranis, oliveres i garroferes amb els seus troncs d'estranyes formes, i si continues per la senda et trobaràs envoltant d'espècies pròpies dels matollars de les nostres muntanyes, com ara el llentisque, el romer, el timó o el margalló. Tot el recorregut i el parc veuràs una sèrie de cartells menuts que expliquen les característiques o les singularitats d'algunes de les plantes. Els arbres monumentals. Estos exemplars són una història natural, però també història social. Són patrimoni de tots i totes i una evidència de la nostra relació amb els arbres. En el plànol tens les localitzacions d'estos monuments naturals que ens ajuden a entendre millor i a respectar l'entorn de la vila de Llíria. Xiprer, Cupressus sempervirens. Edat estimada 200 anys. Actualment passa desapercebut per la competència d'altres arbres, però antigament tenia molt de protagonisme, com es pot observar en la fotografia de l'any 1933, conservada al fons José Durá Martínez. Pi verd, Pinus pinea. Edat estimada 100 anys. Este arbre és un veritable monument per la seva bellesa i grandària i dona una molta bona ombra, a més de ser l'única espècie de pi mediterrani que ofereix pinyons comestibles. Ceratonia siliqua. Edat estimada 400 anys. El seu peculiar tronc, foradat pel temps, ens indica l'antiguitat d'esta garrofera, la qual, amb les seues arrels, dibuixa un perímetre a la soca de 12 metres. Om de la Llibertat, Ulmus minor. Edat 152 anys. Segons comptava Carmelet, l'antic ermità de Sant Vicent, durant la Revolució Francesa, l'om es va convertir en l'arbre sagrat del liberalisme. Aquest mateix esperit es va plantar aquest om en 1868 per a celebrar la revolució coneguda com la Gloriosa. Substitució de plantes exòtiques. En el Pla Especial del Parc de Sant Vicent, aprovat en 1995, es fa referència a la gradual substitució de les plantes exòtiques del parc per espècies autòctones, molt més adaptades al nostre clima. A més, espècies com l'eucaliptus eliminen les plantes que creixen al seu voltant. Si estan prop d'una zona húmida, acaben per dessecar-la per la seva alta despesa d'aigua. La grafiosi, una malaltia devastadora. La grafiosi és una malaltia provocada per un fong que ha eliminat més del 90% dels boscos d'oms a tota Espanya. El Parc Natural de Sant Vicent ha afectat multitud d'exemplars. Actualment ja s'han començat les plantacions experimentals d'oms resistent a aquesta malaltia, amb l'objectiu de recuperar les poblacions d'un arbre clau en els nostres ecosistemes, a més de ser un referent en la cultura mediterrània.